Doncs això, com dic, doncs, senyor Madrid, senyor Llopart, és la 27a edició de la Fira 2016. Suposo, senyor Madrid, senyor Llopart, que amb moltíssima il·lusió, un any més, no? Bé, els dos. Qui... Encarem la fira amb molta il·lusió i moltes ganes. Una fira que nosaltres és una fira molt consolidada, que cada any va a més. Els comerços hi surten beneficiats i totes aquelles empreses que puguin participar i puguin participar, evidentment, ho encarem amb molta il·lusió i que funcioni molt més que els altres anys. Madrid igual, no? Evidentment, sí. Aquí la fira de Piera del Sant Crist és dels esdeveniments més importants de la nostra vila. I com no pot ser d'altra manera, no creiem amb molta il·lusió i moltes ganes de que faci bo, que és molt important. És important, perquè sempre, quan arriba a aquestes dates, s'ha de mirar el cel una i més. La fira és una fira més que consolidada, ja? Creieu que és consolidada? Sí, és una fira consolidada, jo crec que és un referent, una vegada més, com sempre diem, tant el Josep com jo, que és un referent a la comarca de l'Anoia, la Fira de Piera, i jo crec que... com no pot ser d'altra manera, forma part d'aquells esdeveniments de la nostra vila que ens mostren com a capital de l'Anoia Sud. És un lloc de trobada de tots els pobles de la nostra contornada i més enllà d'això. És a dir, jo penso que aquí el dia de la fira ve moltíssima gent. Sí, és una fira consolidada, la qual cosa no vol dir que ens puguem relaxar, perquè el Josep ja ho sap, que és ell és el que de fet organitza la tira endavant i és el responsable de la fira, que porta molta feina i que no, bueno, ell ho sap perquè ho pateix, més que jo en aquest cas, que està molt, molt, molt a sobre perquè aquesta fira consolidada no es desconsolidi. Perquè aquí a la que et relaxes ja estàs llest, perquè els pobles veïns també fan la feina. Llavors, jo crec que s'ha fet una molt bona feina, una vegada més, en aquest cas, per part del Josep, més que per part... Però que bé, tot el consistori, penso que... i tot el poble, perquè de fet la fira la fem entre tots, i col·laboren i fan que aquesta fira estigui consolidada i cada any sigui millor que l'anterior. Això està molt bé. Jo em vaig trobar l'altre dia amb un home d'aquí, de Vilatar de Piera, i em va dir, no hem de patir perquè la fira de Piera és la més maca de tota la comarca de l'Anoia, de tota la comarca. Vaig dir, al tu, no direm qui, és molt Vilatar de Piera. Em va satisfer, dic, ostres, donen ganes, no?, de fer coses pel poble i, no sé, la més maca de tota la comarca, penses. Home, jo crec que és una fira molt maca dins de la comarca, una fira que està consolidada, com diu l'alcalde, realment és un referent de la comarca, però no podem deixar de batallar-hi i d'estar-hi a sobre perquè tot el que deixes al final decau. I per tant, cada any mirem dintre el consistori, des de tot l'equip de govern, des del personal de la casa, que col·labora moltíssim per fer aquesta fira, mirem que tot allò on hem fallat els altres anys, poder-ho rectificar aquest any. Bé, nosaltres apostem molt per el que és les zones infantils, perquè tenim dues zones infantils que, com cada any hem anat fent durant els últims 4 anys, tenim com un cap i cua, no?, com el domino. Tenim la punta d'alt, la punta de baix, les zones infantils, però el que fa és que és un tràfic de gent molt constant, de gent cap dalt cap baix, que el que patíem una miqueta sempre aquesta fira, que la part de baix, la part antiga, la part maca, la que considerem que s'ha de potenciar, la part de l'Ajuntament sempre és una mica més fluixa, ara hem aconseguit que s'hagi repartit aquesta afluència de gent. Tenim més activitats que anys enrere? Jo crec que un dels encerts d'aquesta fira ha sigut que va passar a ser una fira merament comercial i industrial, a una fira comercial, industrial, cultural, infantil, és a dir, agafa totes les edats, totes les franges d'activitats i llavors fa que, clar, és una fira que pots fer moltíssimes coses, és a dir, pots pujar un trenet, pots tenir activitats infantils, com diu el Josep, activitats musicals, activitats, tot tipus d'activitats comercials, és a dir, això fa que sigui una fira molt, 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 molt atractiva per tothom. I a més jo crec que aprofitem una cosa que té la nostra vila, que és un poble, com tots sabem, que té un carrer principal molt llarg, és molt fàcil en aquest sentit que la gent passegi de dalt a baix de la fira per tot el nostre carrer, que allò que dius, ostres, és un inconvenient. En aquest cas, jo penso que hem sabut treure la fortalesa d'una feblesa. És a dir, que penso que s'ha fet bé i sí, hi ha moltíssimes activitats, moltíssimes. Tindran gastronomia, artesania, automoció, fira medieval, ofertes dirigides especialment, com deies tu, Josep, al jovent i als infants. Tindrem de tot. A tothom, i a la gent gran, a tothom, a tothom. Jo penso que tothom que ve a aquesta fira té un espai, tothom. O sigui, des de 2 anys o un fins a 110.
És a dir que... Sí, no, to, ha, no, no, no hi ha topall. No, no, no. El que hem intentat és el que havia tota, des de la franja d'edat, que podem dir que tenim grups de raó de 3 o 4 anys, que ja tens una zona infantil, fins a la gent que està jubilada, que també participa i col·labora. O sigui, que realment hem pogut fer de la Fira, com diu l'alcalde, d'un centre cultural, de juvenil, o sigui que fan agrupant totes les entitats amb totes les franges d'edats. I a més que ho disfrutes i ho vius i ho pots passar-te bé, evidentment. Com es prepara una fira? Com es prepara? Josep, Jordi. Josep, això explica tu, perquè jo ja havia de ser responsable i el que... Costava, que, no? Quan, no, quan em tocava? Es pateix molt, és a dir, només ho sap el que... I bàsicament es pateix perquè finalment la fira acaba sortint, ara el Josep ho explicarà, que és el que, de fet, el que és l'encarregat aquest any, però jo el que l'experiència que en tinc és que, ostres, clar, un moviment tan gran de gent, amb tant expositors, amb tantes activitats, que pateixes perquè surti bé el dia que surti, perquè clar, vols que tothom quedi content, els que venen a participar de la fira que col·laboren i els que venen a gaudir de la fira que en gaudeixen. Llavors, tot aquest entramat de coses, encara que ell ja, no tant, però que jo penso que es pateix bàsicament perquè tot surti bé. Molta responsabilitat. Clar, molta... vols que tot surti bé. I a més, acaba amb una cosa que no depèn de tu, que és que faci un bon dia. Sí. Perquè això, a més, no depèn de tu. Per tant, per mi, és una miqueta... Quan acaba el diumenge al migdia penses... Bueno, ha anat tot bé... Sí, però el Josep és menys patidor. Perquè quan fas aquest buf, és a partir del dissabte del matí. Bueno, sí, també és veritat. Quan entres tota la gent posada a lloc, la gent parada, evidentment poden sortir coses, però el més problemàtic és el dissabte del matí, tothom es posa a lloc, tothom tingui els seus metres, que no hagi fallat, no hagi cap errada en cap instància, a dir jo tenia 3 i ara vull 5 metres, totes aquelles petites coses que fan aflorar una mica del malestar entre els paradistes, no? Entre la gent que ve a participar-hi. Ja no són paradistes, són expositors, des que ven de fora i de la comarca. És el moment que diries, bueno, són les 10 del matí, tothom està a lloc, fem la inauguració de la fira, arrenquem. Som-hi. Tot això té una prèvia de 3 o 4 mesos abans. 3 o 4 mesos, 3 o 4 mesos abans, de poder recollir totes aquelles instàncies de la gent que vol participar, recollir aquelles que estan fora del pla, que a vegades també entre l'última hora que venen a fer un espai perquè puguin participar, perquè hi ha algú que està despistat, que és el que perjudica a vegades més l'organització, perquè clar, ja tenen la fira organitzada i també en dos, que estic que no hi hem pensat, que no hi pensàvem, però volem participar, i evidentment donem cabuda i sobretot si són gent de fira no en dotem en cap moment. L'altre, des de la casa s'organitza molt bé, o sigui, hi ha molta gent predisposada per treballar, cadascú té la seva funció, i a partir d'aquí s'han de prendre decisions a vegades més certes o menys, però mires que sigui la gran majoria, que vagi la gran majoria. Són 1,7 km, tot el carrer sencer, però sempre tenim, ja és aquell tros de carrer, de la plaça La Creu a Navall, aquell trosset que és complicat, eh? Sempre s'ha fet alguna cosa pels infants, aquell trenet, quina sorpresa o quina novetat hi haurà en aquell tros que és complicat que la gent acabi de baixar. Parlant amb l'alcalde que tenim aquesta problemàtica de la plaça de Creu fins a la plaça del Peix, que en teníem que era la part més estreta, que a més a més... Sí, perquè costa arrossegar la gent. Costa molt que la gent baixi, a més a més... I posar parades, perquè és molt estret. Exacte. Organitzar una parada allà és molt complicat, perquè és el carrer molt estret, vol dir que el cotxe ha de descarregar, vol dir que s'han de ficar una mica un darrere l'altre per poder descarregar. Des de l'any passat, que a mi incorporar-ho a ser un mercat medieval, comença l'arrenca de la plaça de la Creu i arriba abans de Cal Recader, una miqueta abans, o l'antic Cal Recader, que és on comença ja el tren, aquest tren petitet, que també ens omple un bon tros de la fira. I hem aconseguit que tota aquesta gent que se'ns quedava a la plaça de la Creu, que feia una mitja volta perquè veia que no era prou interessant aquella parada que veia més avall, que ara ens baixi fins baix. I això s'ha notat aquí a la plaça del Peix, amb les activitats que fan els diables, amb balls, amb... Bueno, fan cantes, fan de tot, és una sèrie d'activitats aquí a la plaça de Peix que no paren i això ho han potenciat. Hem d'agrair sobretot molt a les entitats, empreses, comerços, que, entitats culturals, esportives, que fan que la fira doni vida, eh? S'ha d'agrair molt. Estem molt agraïts, però no en la fira, estem agraïts tot l'any, eh? Tot l'any. El tanto. El comerç. Es fan un far de patir, o ens fem un far de patir, les entitats esportives, culturals, dels barris, és a dir, aquesta gent, aquest associacionisme que hi ha a la Vila de Piera és el que ens dona vida tot l'any a la Vila de Piera, i en especial el dia de la fira. El dia de la fira és com es veu allò que fan tot l'any, però és a dir, els hi agraïm, jo parlo, crec que el Josep, això en parlem moltíssim, bé, ostres, quina sort que tenim de tenir tanta gent que fa tantes coses, perquè de fet el que fem l'Ajuntament sempre és col·laborar a que la gent pugui fer les seves activitats. Però, ens va molt bé, molt i molt, i estem eternament agraïts de que la
gent que tingui tantes ganes de fer coses i això el dia de la fira es veu. Però és que durant tot l'any ho estan fent, eh? Sí, sí, sí. Aquest dia és un dia que està agrupat, un dia concentrat, totes les entitats poden fer un tastet d'allò que fan tot l'any, poder-se exhibir tota aquella feina feta, aquella gent de cada entitat, que realment no ho fa sense cap mena d'any de lucre, que realment van a participar i perquè ho disfruten, ens ho deixen gaudir aquest dia a la fira. Aquest any amb la fira i amb les actes del Sant Crist de Piera tenim la sort que l'Escola de Música, l'Aula Municipal, celebres 25è anys d'escola i també l'aplec de Mas Bonans que celebrarem el 40 anys. Números més o menys rodons i satisfet perquè l'aula, l'escola de música està en marxa, en viu i l'aplec no s'ha deixat de fer. És més del que dèiem, és a dir, les entitats de Piera són molt vives i són a més a més molt de molts anys, és a dir, no és una flor de dos dies, sinó són coses que fa, fixa't, 40 anys de l'aplec de Mas Bonans. Són molts anys, 25 anys de l'Escola de Música, és a dir, no és una cosa de fa dos dies, són coses consolidades i que fan que la nostra vila sigui tan atractiva, justament perquè hi ha tanta activitat. El 28, parlem una mica dels actes del Sant Crist, 28, diada de la vila de Piera, suposo que és un dia, pels vilatans de Piera, molt emocionant per aquest dia de la diada. Bé, és el nostre dia, el dia del Sant Crist, hi ha una sèrie d'activitats programades també perquè omplir tot i gaudir d'aquest dia, des de, em sembla que el Foment tenim concert, des del Passar el Peix, tenim diverses activitats, i a partir d'aquí esperar que el Sant Crist no l'hem de tornar a treure després de tants anys que vam treure que plovia, no?, que perquè plogués. Bueno, és la festa més important, crec, de la nostra vila. Amb el vot de poble. El dia del Sant Crist és el vot de poble. Per tant, un any més hi haurà les festes tradicionals que han estat sempre i intentem, com cada any, introduir coses que puguin fer més atractiva aquesta festa de Sant Crist. Que crec que aquesta època a la vila de Piera és molt maca perquè, fixa't, des del 23 que comença la fira fins al dia 1 que acaba amb el plec de Mas Bonans, però són dies que a Piera hi ha és un bullí d'activitats, de tot. Per tant, el Sant Crist, el dia 28 d'abril, que és el dia del Sant Crist, és el dia més especial, però que està envoltat d'una sèrie de dies que, ostres, que venir a Piera penso que és molt atractiu. Ara pensant, us escoltava i us veig satisfets, perquè la feina que feu des de l'equip de govern, de tirar endavant fires com aquesta, diades del Sant Crist, us veig satisfets de la feina. Només hi ha un segon, i és que t'agradi. Jo crec que tant en Jordi com jo ens agrada la feina que fem, ens agrada viure-ho, disfrutem, i això es mostra només amb un somriure, a vegades, no fa falta dir moltes coses. No, ja es nota, jo crec que jo afegiria que la feina, o sigui, ser regidor del teu poble és molt maco perquè pots treballar per millorar les coses del poble, això és molt satisfactori. I a més aquí jo crec que s'ajunta que som un equip de gent que la veritat és que personal, sempre que mateix hi ha les idees polítiques, però llavors hi ha la part personal. Jo crec que ens hem trobat un grup de gent que realment ens avenim molt personalment i això ho facilita molt tot. És a dir, la feina que fas t'agrada, ho fas amb un grup de gent que t'hi sents a gust, ostres, és que és un... Bueno, va molt bé, la veritat és que estem contents. Vaig mirar l'acte de la fira, que ja el tinc a les meves mans, en primícia, i vaig trobar... En primícia, me'l van fer passar al Servei de Comunicació de l'Ajuntament, i vaig trobar un fragment que diu el senyor alcalde: finalment, donar gràcies a tots, entitats, comerços particulars, qui treballeu i us esforceu per fer la fira que sigui un esdeveniment cada cop més potent. Bueno, el que dèiem. És a dir, sense aquesta gent no hi ha fira. L'Ajuntament pot fer molts esforços, però si a darrere no tens totes les entitats, els comerços, la gent, no fas res, no fas res. Nosaltres estem aquí per ajudar a que les coses puguin tirar endavant. I per això estem, i per això estem tan satisfets també, perquè creiem que hi ha moltes coses que es tiren endavant amb la complicitat de tothom. I aquesta complicitat també et fa estar content, perquè veus que, ostres, que hem aconseguit. També vull donar les gràcies aquí, inclús a l'oposició, perquè és com, tots plegats anem endavant, o sigui, volem que el poble tiri endavant, és que tots tenim la mateixa funció i tots, i és així, llavors ens ho passem bé, jo crec que tots plegats ens ho passem bé, tots, inclús les entitats, els comerços, veus que hi ha una bona sintonia, una bona, bé, estem contents, sí, sí. Josep, Jordi, fem una crida, no?, que la gent vingui, vilatans de l'Anoia, del Baix Llobregat,
De manera convidaria a la comarca, y lo que no es comarca, eh? Vull dir, no agafant de la comarca no és, tenim el Baix Llobregat, el tema del Penedès, estan tocant a moltes comarques, a que vinguin i participin i gaudeixin de la fira, una fira molt maca, evidentment. Ens sembla que tinguem uns 15.000 visitants, així, disposem de 200 i escaig expositors, vull dir, crec que tens un dia complet, un dia ple, i no vull oblidar-me, aquest any hi ha un 4x4, el primer 4x4 que organitzem, que organitza una entitat d'aquí Piera, que realment està ficant molt esforç perquè surti bé. No és fàcil, perquè organitzar un 4x4 a nivell comarcal o a nivell territorial, aquest bé. No és una cosa fàcil, però bueno, crec que ho estan fent molt bé i que serà el primer 4x4 i crec que hi haurà continuïtat. Sí, això serà el dia 24. Això serà el mateix dia 24. Diumenge. Diumenge. O sigui que animem la gent que vingui a veure la fira al 4x4. Independentment de tot el que hi ha, sí, eh? Que hi ha moltíssima varietat, però com a novetat tenim aquest any el 4x4, que realment aquest jovent que ho està organitzant està dedicant un esforç molt fort i no és fàcil organitzar una cosa d'aquí. I també te cal dir que aquest any la fira hi cau en molts pocs anys Sant Jordi. Que la fa aquell, encara més atractiva, més atractiva. És un dia molt maco, jo. No és perquè sigui el meu sant, però aquell dia, Jordi... És un dia molt maco, el dia de Sant Jordi, és un dia molt maco, un dia de rosa i de llibres, un dia preciós. I jo demanar a la gent, evidentment, que vingui, que participi, que gaudeixi, i demanar a Sant Crist que aquells dos dies no ens faci ploure. No plogui. Ja, ja ho farà el 28. No, el 28 bueno, no, tampoc. Però sobretot... recordar que també tenim l'estand de l'Ajuntament, un estand del qual sempre posem tota aquella informació a l'abast del ciutadà de projectes que estan executant i projectes futurs, que crec que és molt interessant de veure, que no estan obert a tothom, que és un... Bueno, és que hi posem els cinc sentits perquè realment tot allò que realment volem fer o que estem fent o que estem executant surti reflexat aquest estat i que realment es podrà veure, inclús hasta les entitats, ja, totes les entitats, hem mirat de fer un recull de totes aquelles fotos de les entitats que s'hi puguin veure reflexades. Qui passi, que se'l mirin, que és molt bàsic. Jordi, fem la crida, 23-24, Vine a, la Fira de Sant Crist, eh? Vinga. Josep. Vinga, animeu-vos i veniu cap a la Fira. Doncs vinga, amb el senyor Llopart, senyor Madrid, alcalde de la Vila de Piera, doncs ens han explicat doncs, les activitats que hi haurà i les ganes que tenen, i jo com a vilatà, doncs, de gaudir d'aquesta Fira 2016 aquí, al nostre Vila Piera. Som-hi! Els propers dies. ...23 i 24 d'abril... Vine a gaudir de la Fira del Sant Crist. La teva mirada és el meu detonant. Pels carrers de la nostra vila. Amb menys d'un pam. La pulsació ens travessa amb el poder del llamp. La veu... Els estants habituals. Que no... ens esclata com un gran Big Bang. El somni que ens impulsa és més fort que la por. Concerts, tradicions i altres esdeveniments. Avui la realitat supera la ficció. Avui ens oblidem del món i de qui som. Ens esclata com un gran Big Bang. I més amunt, creuant el cel més blau. I aquest any, amb la Diada de Sant Jordi, disfruteu de la fira. Gaudeix-la. A Piera. Cremem la nit. Us esperem. Guerra,
ens esclata com un gran Big Bang.